Hola, et donem la benvinguda al nivell S, al C2 per tothom. En l'últim vídeo ja vam començar a parlar de tipologies textuals i avui continuarem parlant-ne i presentarem dues tipologies textuals que de vegades es poden confondre. L'article valoratiu, per una banda, i l'article expositiu, per l'altra. Gràcies, Sergi. Sí, d'articles en tenim de moltes menes. Tenim articles que, depèn del propòsit que tinguem, poden informar, poden argumentar, analitzar, valorar contingut, difondre informació o bé explicar. Però avui ens centrarem, i ens ho ha dit el Sergi, en l'article valoratiu i l'article expositiu. Bé, d'entrada, l'article valoratiu i l'expositiu es caracteritzen perquè tant l'un com l'altre són textos informatius. L'article valoratiu, especialment, significa fer una exposició crítica d'una sèrie de dades que es comenten i que, com el seu nom indica, es valoren. Però hem de tenir molt de compte de no traspassar la línia, que de vegades pot ser molt subtil, amb l'article d'opinió, perquè la intenció continua sent persuasiva, si bé l'autor no mostra l'opinió pròpia de manera oberta. En qualsevol cas, tot el que es digui en l'article valoratiu ha de tenir un fonament lògic a partir de les dades que s'estan analitzant. Exactament. I ara que ja tenim clar què és un article valoratiu, què és un article expositiu, passem a veure què no és o què no ha de ser. Tingues en compte que a l'hora d'escriure un article d'aquest tipus no has de caure en el parany de fer una llista d'arguments perquè no estàs fent un article argumentatiu. Ja arribarà. Tampoc és un resum del tema ni un article d'opinió. I sobretot, com que tindràs una sèrie de documentació d'examen, no plagis ni copiïs aquests documents. Pel que fa al contingut, pel que fa a l'estructura, hem de recordar sempre, no només en el cas dels articles valoratius o expositius, sinó en general, de posar-hi un títol. En aquest cas, hauria de ser un títol suggeridor, que no sigui un títol simplement descriptiu, que tingui una mica de grapa i que convidi a la lectura. Pel que fa al text pròpiament dit, el cos del text, com sempre, el dividim en tres parts, que alhora, si volem, es poden subdividir internament en més parts, però a grans trets sempre parlem de tres parts. La primera part, que seria una introducció en la qual contextualitzem les dades que estem analitzant, una segona part, que seria una descripció d'aquestes dades, i finalment l'última part, que seria la part de la valoració pròpiament dita, en la qual es pot deixar entreveure una certa opinió, però sempre fonamentada a partir de les dades que hem donat, mai una opinió personal directament. Doncs bé, ara ja ho tindríem. I el que sí que farem és donar-te una sèrie de recomanacions que convindria que tinguessis en compte i la primera seria que sintetitzis la informació sempre tenint en compte que no has de copiar, que utilitzis les estratègies argumentatives que tens, també tenint present que no estàs escrivint un article argumentatiu i que facis un bon ús de la retòrica. Recorda que a l'hora d'escriure has d'escriure amb claredat, has d'escriure amb correcció i has d'escriure sempre amb des d'un punt de vista objectiu. Mhm. I ja per acabar, una recomanació molt ràpida pel que fa a aquests dos tipus de text que de vegades es poden confondre molt fàcilment. Has de tenir en compte que l'article valoratiu normalment s'adreça a un públic expert, per tant, ens podem permetre utilitzar un cert llenguatge d'especialitat o més especialitzat i que, en canvi, l'article expositiu s'adreça a un públic més general. I ara sí, acabem. Recorda que per preparar-te per la prova del nivell superior pots consultar tot el material que necessites a la pàgina web del Departament de Política Lingüística. Fins aviat!